L'has fet per 6-1 a Suècia. Només ens queda per resoldre d'aquests quadres de quarts de final, aquests 8 equips que participaran en la fase final, només ens queda resoldre qui serà el guanyador d'aquest partit, que serà qui s'enfronti a aquesta República Txeca, Colòmbia o Eslovàquia. Veurem un partit Torres, Jorklund, Sánchez Rodríguez, Tribino, Burgos i els porters Burgos, Flores i Lesmes. Pel que fa a Eslovàquia, amb Lunak, Zidnansky, Nikala, Jabó, Juric, Burzala, Mrazic, Trenkan, Simonic, Bednarik, Ertel i els porters Bous i Neu. A punt d'arrencar el partit, ja corre el cronòmetre. La primera possessió serà per a Eslovàquia. Szabo recull aquest refús. Aquí no hi ha fora de joc i, per tant, una passada a l'interior. Txeverri la tindrà a Eslovàquia, el 2-1. Passada al segon pal. La rematada i el gol! El primer del partit. Gol! Pel quadre europeu s'avancen quan portaven 4 minutets. Quina bona combinació, aquesta triangulació perfecta. La paret l'ha culminat Unac per posar el 0-1 al marcador. Pispa a la cartera, Unac a Txeverri. Gol d'Eslovàquia, obre la llauna el primer del partit. S'avança a Colòmbia, 0-1. I anava Colòmbia penjant aquesta genoma a la Culeu. Deu haver pensat Colòmbia. Ibac Treviño. La rematada i el gol! Gol, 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 gol de Colòmbia. Doncs la reacció colombiana, que no s'ha fet esperar. Que bé ho ha fet en jugada individual. Treviño. Doble ganxo. Empat al partit. En aquest cas, però, era Juan Sebastián. Jugant Burgos. Insisteix Colòmbia des de l'interior. Li estan posant les coses molt fàcils. Colombians. Amenaça el llançament Echeverri. Ara sí, ho provava. Buscava desviar. No ho ha aconseguit el jugador colombià. I ara marxarà expulsat l'eslovà. Amenaça el llançament cap a Sánchez Triviño. Ara de rebre aquí. Una altra vegada Sánchez amenaça Echeverri cap a Sánchez. Triviño, Sánchez una altra vegada. Echeverri, llançament. Trencar cintura. Agafa velocitat Espinosa. Cap. Tots dos equips que buscaran agafar aire. Menys de 10 per l'Equador. Finalment Salandó. El conjunt europeu, bona jugada individual. Atenció, quin golaç! Quin golaç! Quin golaç d'Eslovàquia! S'avança el marcador! Quin detall de... Sí, Nikala. Nikala, qui s'ho ha fet tot solet. No, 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 és Trenkan. Trenkan. Qui ha fet una finta sat. Un dels defenses eslovacs. Disc per Torres. Torres en curt. Des de lluny, atura Neumann entre les seves proteccions. Aquí veiem el gol. S'ha desfet amb una facilitat impecable d'Andrade. Una altra jugada d'aquestes per quedar-se sol. Contraataca Colòmbia per banda dreta. Disputa aquí a la tanca. Finalment se l'endura Juric. Juric s'ho fa tot sol! I el gol! Gol! Ho celebren els eslovacs amb un... Ser d'Eslovàquia, que bé ho ha fet Juric. Novament amb una finta semblant al gol anterior. La pastilla que ha acabat entrant. Colòmbia bloqueja el disc a la cantonada. Cap endavant per Trenkan. Compte que té passada cap a l'espai. La deixa cap enrere, boníssima. L'arrossegada atura Lesmes, el rebot, el caçà Colòmbia. Pots un dos per davant. Sánchez. Que aquí veiem aquesta repetició. Un dels eslovacs. Era Zidnansky. Cap a banda dreta. La defensa eslovaca. La velocitat, per tant, no la desendreça. Saps per Neumann. I va Eslovàquia. En zona de tres quarts des de l'esquerra. L'arrossegada atura l'est. El disc fora del terreny de joc.
concentració Colòmbia. Binoma i Sánchez aquí dalt, el llançament gol. I el gol! Alça! Injecció d'emoció en el partit, ha aprofitat el power play la selecció colombiana amb un llançament. No, ens va dir el Dani. Per banda dreta, Colòmbia, des de Eslovàquia, per la cantonada, passada a l'interior, a punt. Ha tingut sort que cap eslovac rondés per la zona. I va Torres, des de molt lluny, caçada d'aquesta segona meitat, acabaran amb un d'aquests dos equips. La pressió de Colòmbia semblava bona. Ui, l'àrbitre. L'àrbitre que ha caigut. Agafa el carril a esquerra Trevinho. Des de l'interior ha tapat bé la defensa d'Eslovàquia. Interior ha tapat bé la defensa d'Eslovàquia i ha surt ràpidament al contra. Ara hi haurà rèplica d'Eslovàquia. Embogeix el partit, anades i vinguda. Està molt clara. De Colòmbia, base darrere. I compte que hi va Eslovàquia amb la... Tocant ara el el llançament des de la punta. Compte que hi ha hagut una pataca. Arriba a la República Txeca. Ja tenim definit, però al costat dret de... Ja emparellada amb tot un Canadà, un rival duríssim. Després d'haver quedat segon en el grup B masculí. Pel que fa al Canadà va ser... I aconseguir aquest bitllet pels quarts. I ara en aquest partit... Aquí, a la Mar Vella. I nosaltres us oferirem uns quants a l'atac. Ho lamenta el jugador. Un dels estics eslovacs. I va Espinós. Mantindrà el power play. El conjunt sud-americà ho intenta, bloqueja Neumann. No, molt intel·ligent el conjunt eslovec. I va ser 20 segons. Sánchez cap endavant. Sánchez amb Rasic. Cap endavant Eslovàquia. Atenció, continua el jugador eslovac. La rematada refusa Colòmbia. Per banda dreta ho intentava. Compte ràpidament Eslovàquia. Bednarik ara ballant aquí a la tanca. Abraçadet a un dels jugadors colombians. Se l'acabarà emportant Andrade. Complica la sortida de disc Colòmbia. Creua, però, la pista. Ha perdut el casc el jugador colombià, Villamizar. Compte Villamizar. Gol! I el gol! Gol, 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 gol! Sentencia gairebé. Aprofitat, ha estat Simonic, el 72 eslovac, que ha aprofitat aquesta ocasió, s'ha plantat sol davant del porter Lesmes i l'ha superat amb facilitat per col·locar el 2-4. S'atura amb el peu Neumann, passava per allà l'atac, buscava el teva meva Sánchez i Burgos, no arrossegada, atura Neumann, el rebot caçat pel porter eslovac. Enganxada. Enganxada entre els dos jugadors que es posen la mà al casc, a la reixa. Amb Rasic per part d'Eslovàquia. Ho hem vist diverses vegades en aquest camp. Toca cap a l'esquerra, la passada a l'interior, intentava desviar Espinosa. El rebot se'l queda. Encararan el 2-1, la passada cap a dins i el gol! El cinquè d'Eslovàquia ha aprofitat. Una passió, com ho celebrava també la banqueta d'Eslovàquia, el gol de Zidnanski, aprofitant a les mil meravelles les seves opcions, la selecció eslovaca i Eslovàquia. Disc per Eslovàquia, compte que vol enforcar la ferida, la passada al segon pal, li ha arribat votant a Ertel, no ha remat. Mentre marqui els gols, renda de 3 per Eslovàquia, topades a l'interior de dreta. Cap a l'olla. Echeverri. Atenció, el rebot queda mort. No el caça Neumann. Echeverri emparellat amb Juri. Eslovàquia. El rebot. L'ha tret amb l'esquena.
L'altre cap a l'interior, al segon pal, bloqueja Neumann. Ui, i ara compta aquí que hi ha hagut un parell de patacades. Atenció, el que s'enreda la troca. Neumann ha acabat estirat sobre d'un dels jugadors. Veiem a Espinosa bloquejant completament pel coll a Unac. Hi ha hagut una trompada monumental. Final. I el porter ha tret els punts a passejar. Neumann, que buscava enganxar des del terra. Tenia Jorglund. Penjada cap al mig. Ha refusat el porter eslovac. L'arrossegada. Atura Neumann. 17. La banqueta eslovàquia. Ho celebren els eslovacs, que són a quarts de final. Final del partit a la Marbella. Colòmbia 2, Eslovàquia 5. A priori, els favorits eren els sud-americans. S'ho ha acabat enduent aquest conjunt.